Soc Daniel Vela i porto 20 anys a Sorea. La meva funció dintre de l'empresa és la gestió de flota de vehicles. A Sorea ja fa anys que promovem l'ús eficient de recursos naturals i energètics. Des de 2016, la política que ha iniciat l'empresa és renovar vehicles a vehicles sostenibles i eficients. Poden ser turismes híbrids, turismes elèctrics, furgonetes elèctriques o camions híbrids de dual fuel, que combina el gas i el dièsel. Tot això fa que tinguem una flota eficient i sostenible de més de 500 vehicles, donant un millor servei a més de 250 municipis de Catalunya. El meu dia a dia és gestionar tot el que estigui relacionat amb la flota de vehicles. Pot ser renovacions de vehicles, contractacions de vehicles, cotitzacions, incidències, siguin amb assegurances, en repostatges, combustibles, etc. Els nostres camions de clavegram van equipats amb un sistema dual fuel, que ve a ser un sistema híbrid que combina el dièsel i el gas natural o GNC. Aquest sistema ens permet que els camions puguin treballar amb gas, optimitzar les reduccions de CO2 i un estalvi de combustible. Una altra de les tecnologies que hem incorporat als vehicles, i en aquest cas els vehicles destinats a reparacions d'avaries, és l'equip inverter. L'equip inverter ens permet substituir el vell grup electrogen de combustió per aquest sistema. I així mateix, aquests vehicles van equipats amb un autotaller de forma que poden ser autònoms treballant, utilitzant una radial, un martell, un trepant, que redueix els desplaçaments fins al magatzem central i pugui reparar les avaries in situ. Això ens ha permès reduir les emissions de CO2 i els riscos de manipulació de càrrega. En la meva feina contribueixo a renovar la flota de vehicles i així reduir les emissions de CO2 i ajudar a millorar el medi ambient. Jo a la gent li diria que aposti per un vehicle elèctric o sostenible o faci ús del transport públic.